Molt bones a tots, passejants de YouTube. Sigueu benvinguts a un nou vídeo del meu canal, on el que veieu de fons és Battlefield 3 de PC, una partida que em va servir per treure dues conclusions. Una, bingo, aquí li he donat, bingo incapacitado. Una, primera conclusió: com mola Battlefield 3, aquí ho esteu veient, ui, quasi. I dos, hòstia, quin munt de pràctica que he perdut, no, i la veritat és que se'm donava bastant millor del que recordava, i he perdut bastant tacte, eh? Però bueno, en fi, aquest vídeo serà un vídeo amb cert caire explicatiu. Doncs si fa unes setmanes vaig publicar un vídeo en aquest mateix canal explicant el possible per què d'un canal en català a YouTube, aquest que estàs veient, el meu, ara em disposaré a explicar en quin moment, diguem, inconscient moment, neix aquesta idea de crear-lo, no? De crear aquest canal. I tot i que el canal el vaig crear a principis del passat estiu, i ara ja estem arribant a la xifra bonica dels 500 subscriptors, i sí, hi haurà especial, no dic res més. Doncs tot i que la data de creació, diguéssim, estiuenca del canal Etidecat, no ens equivocaríem gaire a l'afirmar que en realitat la idea del mateix canal pren forma, potser fa 3 anys, 2 anys abans de la creació, perquè, bueno, aquí a l'estiu farà un any, no?, d'aquest canal, o sigui, 2 més 1, 3, m'explico. En aquell moment, ara ja fa, com dic, quasi 3 anys, jo disposava d'un canal en castellà, ja ho sabreu molt, suposo, i un dia, no recordo ben bé per què, vaig posar-me a gravar, doncs, Battlefield 3 en directe, però amb la curiositat o la salvetat o el que vulgueu, de que em vaig posar a fer-ho en català. I no recordo exactament per què ho vaig fer, recalco. La cosa va començar tal que així: posem en funcionament la màquina del temps i retrocedim al 26 de maig de l'any 2012. Molt bones a tots, passejants de YouTube, aquí tinc et comentant un gameplay en català, ja que tots me l'havíeu demanat, o molta gent me l'havia demanat, sobretot els que sou catalans. Així que jo i el meu català de Lleida ens disposem a jugar al Battlefield, va? El símil del Battlefield, hòstia. Ja tinc aquí un bonic tank, amb el que petaré a tot Cristo. Hòstia, aquí al mig, perfecte, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. I ara què tenim? Oh, oh! Vine aquí, desgraciat. Au, un menys. Qui més vol provar tank? Ups. Bé, ja hem tornat al present. No sé si he fixat que continua sent el mateix mapa, és el Bazar, vull dir que és un dels meus mapes preferits, i en aquell moment vaig jugar amb Bazar per fer aquell vídeo, i aquí hem tornat, no sé si heu vist l'homenatge, però aquell, el que us deia, aquell vídeo encara no sé per què es va viralitzar bastant, fins a cert punt, és més, el va veure més gent que subscriptors tenia jo en aquell moment, molta més gent, el doble, crec recordar. El fenomen dins del vídeo que jo havia gravat tan innocentment era bastant curiós, no? El ball de likes i dislikes era absolutament descomunal. El posicionament als comentaris estava totalment polaritzat, recordo, no? Per la meva sorpresa, hi havia dos tipus de gent, no? Hi havia gent que m'odiava profundament, i al mateix temps també hi havia altra gent que em considerava, jo què sé, jo que és un heroi, o jo què sé, per haver-me atrevit a fer un vídeo tan normal en català. Francament, vaig fugir dels extremismes, dels missatges que realment em van fer reflexionar, crec que ja ho he dit alguna ocasió, van ser els que anaven amb la línia o la direcció de "esto no me lo esperaba de ti", o "me has decepcionado mucho", o "¿qué cojones estás haciendo, pensando en subir esto, inconsciente?". Vaig veure que allò era un problema. Consideràvem que haver fet un vídeo en català era el mateix que, jo què sé, pujar un vídeo fent algun tipus d'acte delictiu i vanagloriant-me o xulejant el mateix, o jo què sé, quan evidentment és un punt de vista, penso que equivocat, no? En realitat l'ús de la llengua catalana a YouTube evidentment no estava ni molt menys normalitzat. Així que em vaig proposar una missió, no? I en els successius Battlefields, que van néixer arrel d'aquest, no? Vaig procurar fer-los amb gent amiga, no? Atrevida, que els fes amb mi en llengua catalana, amb les seves diferents varietats dialectals, embolit amb la varietat del País Valencià, el Consum en l'Oriental, Stark en la Balear, no sé, van ser youtubers que van ajudar-me una mica en la tasca, de mica en mica, de que els nivells de sorpresa negativa, o per què no dir-ho, també odi, anessin minvant Battlefield a Battlefield, no? Episodi darrere episodi, fins al punt de que al meu canal al final ningú no li sorprenia la presència del català, tan normal en la meva vida, o en la vida de molta gent, no? Catalana.
Voleu veure algun altre fragment d'aquest primer cut del Filoque? Vinga, enxufem la màquina del temps. Som-hi! Ai, que ja te tenia enfiladíssim. Però això petarà, això petarà, això petarà. No ha petat. No ha petat, me cago en la puta. Ja ens l'han desactivat. Hòstia, tu. Au, i el despliegue. O sigui, com no espavilem. I estic entrant, like a paus. Però bueno. Però és increïble. És increïble el que m'ha tardat en treure l'arma i això. Mare de Déu. Encara he fet prou. Si he quedat positiu, encara he fet prou, eh? És positiu, 2.000 punts. Exactament 2.000. Hosti, tu, bons temps. Santa innocència, que poc sabia jo el que comportaria aquell vídeo, el que acabaria venint. El cert és que, bueno, vaig sembrar amb aquest vídeo una llavoreta i d'aquesta llavor em van sorgir col·laboracions superinteressants amb d'altres youtubers i finalment també va sorgir el canal que teniu a haver de mirar ara mateix, l'Etidecat. Un canal en català tan natural com la vida mateixa, com aquest primer Cattlefield que heu vist, no? I tan normal, no? Que és una mica el que es tractava, normalitzar-ho tot una miqueta, que ho necessitàvem. Eternament agraït al Cattlefield i a tots vosaltres per mirar-me, per donar-me el vostre suport. Espero que us hagi divertit. Una abraçada ben forta i... Ciao, ciao!